Pinheta pinhol, pinheta pinhol, presis espanhol. Pinheta pinhol, pinheta pinhol. Olá, nens, nenas, pares, mares, nois, noies, cosins, veïns. Tots, tota la patuleia. Si teniu ganes d'escoltar contes, dissabte seré a les xarxes socials del Centre Cívic Torre Llobeta. Soc la Rosa Pinyol i és el que més m'agrada en aquest món, explicar contes. Sabeu d'aquells que comencen amb... Hi havia una vegada... Ui... Callo! Us espero dissabte. Fins llavors, petonets! Adéu! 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 Pinyeta pinyol, pinyeta pinyol, 3 i 6 fan 9. Pinyeta pinyol, pinyeta pinyol, 3 i 6 fan 9.